El filòsof Ferran Sáez i el periodista Joan Bordeus han estat els encarregats de tancar la segona edició de l'Òpera Aperta. Ho han fet aquest diumenge amb un diàleg que ha girat al voltant de les visions de la persona en la postmodernitat tardana. Ha estat una conversa entre professor i alumne que ha donat molt de si en la recerca de la temàtica d'enguany. I és que era just la mirada i la persona el que ha fet de motor a les conferències, debats i tertúlies que s'han organitzat durant tot el cap de setmana al Museu de Granollers. La paraula ha estat la protagonista, però també l'art, amb petites intervencions i accions vinculades a aquesta temàtica humanista. Just després d'aquesta tertúlia, alumnes de l'Espai de Creació Arsènic de Granollers han recitat textos de filosofia sobre la noció de persona. Amb ella, la persona ha començat i acabat aquest festival, que per qui ho vulgui es pot recuperar íntegrament a través del canal de YouTube del Museu de Granollers.